pres aquesta decisió, ho he pres amb el caliu i la comprensió de la meva família, n'hem parlat profundament. Ja dic que aquesta és una decisió pròpia, intransferible, que jo no crido pas a ningú que ho faci, perquè és una qüestió que ha d'assumir un mateix. Doncs, efectivament, ho estàvem sentint. Des de la passada mitjanit, l'alcalde de Montblanc, el republicà Josep Andreu, ha iniciat una vaga de fam en solidaritat amb els 4 presos independentistes que porten 13 i 10 dies, respectivament, fent-la. Ara podem parlar amb ell. Josep Andreu, bona tarda. Bones tardes. A veure, expliqui per tots els espectadors de TV3, què l'ha dut a vostè a sumar-se a aquesta vaga de fam? Bé, jo crec que estan passant coses d'un gruix extraordinari en el nostre país, que ens trobem amb uns presos des de fa més d'un any, ens trobem en què uns quants d'aquests presos han iniciat una vaga de fam, que per al davant tenen la incertesa d'un judici sense cap garantia i amb unes penes de presó extraordinàries, i que des de la societat, les institucions com a ajuntaments o com a persones, no ens hi podíem posar de perfil com si res passés, que això aquí és una normalitat extraordinària. I bueno, la meva reflexió m'ha portat en aquest moment i en aquestes circumstàncies a creure que la millor protesta que podia fer jo sobre aquestes circumstàncies era fer una vaga de fam i doncs evidenciar que des del món municipal, que des dels ajuntaments, doncs, que han participat durant tots aquests anys en el procés d'una forma doncs, colze a colze amb les altres entitats, doncs, que no tolerem, que no ens sembla bé, que no acceptem aquest cúmul de circumstàncies tan adverses que estan passant en el nostre país. Vostè, per cert, va comunicar la seva decisió de fer vaga de fam a Oriol Junqueras, a Jordi Sánchez i al vicepresident Pere Aragonès. Què li van dir? Bé, doncs, tots me van dir que si m'ho havia pensat bé, que si era conscient del que era, i quan ja vam aclarir doncs, que sí, que ho havia reflexionat, que ho volia tirar endavant, doncs van donar el suport que, per tot el que fes falta. Ja, i la família com ho ha vist? Bé, doncs ja dic que n'hem parlat i jo no tinc pares, em van deixar fa un temps, que són els que pateixen més aquestes circumstàncies, i bé, bé, tant els fills com els germans, com la meva muller, ho han trobat bé i tinc el caliu d'ells. Avui vostè ho explicava, aquest matí concretament, acompanyat de Josep Maria Cervera i Josep Maria Viladabadà, l'expresident i president respectivament de l'Associació de Municipis per la Independència. Què li van dir quan els hi va explicar també la seva decisió? Doncs que és normal que em diguin, que si davant d'aquest repte m'ho havia pensat bé, que si n'era conscient del que anava a fer, i clar, els hi vaig dir que sí, que m'ho havia pensat bé, que ho havia interioritzat molt, que en concret amb la vaga n'havia parlat amb el Jordi Sánchez, no? I a partir d'aquí doncs, me van dir, doncs estem amb tu i si vols bé, pintem a Montblanc a anunciar doncs, aquesta decisió TV. I els hi agraeixo moltíssim perquè doncs, amb el Josep Maria Cervera i amb el Viladabadà hem estat doncs, des del mateix moment de la fundació de l'Associació de Municipis per la Independència, doncs, l'executiva, jo com a vicepresident, m'hi uneix una ferma i gran amistat i estima. Ja. Des de l'AMI s'ha puntualitzat que no es promou aquesta acció de la vaga de fam, però sí que li donen tot el seu suport. Entén, suposo, aquest posicionament. Sí, sí, perfectament. Jo sóc el primer que he dit que jo no cridava ningú a entrar en una vaga de fam. Aquesta és una cosa que anava a arribar-hi per ell mateix, molt meditada, amb els suports de l'entorn. I, clar, això, ja dic que això és una cosa personal i intransferible,
que només pot decidir un per ell mateix. Escolti també el que ha dit en les últimes hores el diputat republicà Joan Tardà sobre la posició de la formació d'Esquerra Republicana en relació amb fer o no vaga de fam. Me sabe mal por el sacrificio que significa para él y para su familia, pero que la huelga de hambre del señor Turull pueda ser un grito de alarma ante una situación anómala, creo que es muy loable. Y Esquerra Republicana no lo ha hecho porque ha considerado que no era necesario. ¿Qué le sembla? Bé, jo amb el Joan Tardà m'hi uneix una immensa i gran amistat, compartit a Madrid en el Congrés de Diputats, i jo estic segur que compto amb el seu suport, i estic segur, és que no cal ni que m'ho digui, que jo ja ho sé, que compto amb el seu apreci, i que espero que no sé si quan m'ha dit això sabia ja la decisió presa, però espero que aviat ens veurem. Tenim una conversa i un passeig pendent, però l'amistat que tenim el Joan Tardà i jo em fa que no cal que digui res, que ja ens endevinem el pensament ell i jo. Ja. Li consta que hi hagi altres alcaldes que s'estiguin plantejant sumar-se a la vaga de fam? No, a més jo ja he dit que jo no cridava a ningú, que això aquí és una decisió molt personal i que un hi ha d'arribar després d'un procés. Jo mateix no sé si fa un any ho hagués fet, no? En aquest moment m'ha semblat que ho tenia que fer, però jo no vull empènyer a ningú, ni molt menys a fer cap dijuni. Una decisió que és tan seriosa que fins i tot sobrepassa les formacions, els colors polítics? Sí, jo crec que no va de partits polítics, va de persones, aquest tema, eh? I amb els dijunis, que és una altra, també protesta, amb una altra dimensió, hi ha gent de tots arreu, i jo crec que aquí ho hem de veure més en clau d'evolució personal i de repensament personal que no pas de partits polítics, eh? Perquè vostè, quan fa la vaga de fam, quin tipus de reacció espera i de qui? Bé, jo el que em poso, ja he dit jo que, a veure, el que ens ha de portar la preocupació és els presos i exiliats polítics, independentment de si fan vaga o no fan vaga de fam. És molt més difícil la situació a la presó sense fer vaga que no la meva personal. Jo no... Ells tenen a l'esquena un any de presó i una incertesa immensa. Jo faré un dijuni d'uns dies, però aquest dijuni jo he estat en llibertat fins ara, estic en llibertat en aquest moment. Fa una hora o així he anat a donar un tomb per Montblanc, que jo puc rebre els meus amics, puc estar amb la meva família. Això aquí no ho pot fer un pres polític que estigui en vaga de fam. Jo puc entrar, sortir, ells tenen que seguir un reglament, a tal hora es tanca la celda, a tal hora tenen que anar al menjador encara que no vulguin menjar. Vull dir, jo aquí només faig que acompanyar els companys que estan presos i aportar el meu petit gra de sorra. Qui decidirà quan, què són els presos, els que tenen tot el dret i tenen ells que fer les decisions. Jo els acompanyaré. Ara vostè deia que vostè farà un dejuni uns dies. S'ha plantejat quants dies, quan abandonarà aquesta vaga de fam? No ho sé, jo en principi, si la salut m'acompanya, doncs ho aguantaré fins que diguin els presos que estan en vaga de fam. Doncs, senyor Josep Andreu, alcalde de Montblanc, moltíssimes gràcies per atendre'ns. Fins la propera, que vagi molt bé.